Moltíssimes gràcies a tots per estar avui així amb nosaltres. La Setmana de la Ciència és per a vosaltres, per als ciutadans, per als quarters, per a les quarters. Una Semana de la Ciencia que ya es el 6º año, ¿verdad, Carmen? A toda la directiva y a todos vosotros que hacéis posible que seamos un pueblo diferente, ¿no? No todos los pueblos tienen una Semana de la Ciencia y nada, nos vamos viendo durante la semana, ¿vale? Venga, pues ya está. La energía es necesaria para todo el funcionamiento del mundo tal y como conocemos. Sin energía no podemos imaginar el mundo en el que vivimos. La única forma de transmitir la importancia de la ciencia es que se interese en la gente, que sepa que existimos, que sepa que somos importantes. Cada pacient té unes alteracions en el seu tumor i precisa uns tractaments diferents per a cada tipus de tumor. Ahí és l'avanç important perquè aquests tractaments biològics són molt més dirigits, molt més específics per a cada malalt. El coneixement és la base de la vida i per tant l'adquirir coneixements i la ciència és la que ens dona, crec que és el més important i ojalà la joventut, la gent jove que té verdaderes inquietuds puga encontrar en la ciència resposta a les seves preguntes. Jo el que volia transmetre és que en aquests moments la nostra societat està preocupada realment per tot el que és el mig ambient i s'està fent un esforç d'investigació verdaderament fort en buscar i en desenvolupar fonts alternatives d'energia i utilitzar el sol com a font renovable, utilitzar l'aire i utilitzar la biomassa. Tots devem de fer és influir més en els polítics per fer-los comprendre que n'hi ha que invertir més en ciència, que això és invertir en futur. Crec que fa falta moltíssima divulgació científica, la ciència és meravellosa, és apassionant i a més la ciència té una component que per a mi és fantàstica, que és el plaer del descobriment, de descobrir coses que no sabies i que te les explique gent amb tant de caràcter i tant de prestigi com la gent que ha vingut així a Quartes Ciència. Jo crec que és una cosa que tot el món hauria de vindre i aprofitar-se'n perquè realment són activitats que paguen molt la pena. Per a mi jo crec que és molt interessant perquè el poble pot acudir i pot dependre coses noves. I inclús d'investigació, si la fas facileta per a que la gent major pugui entendre-ho, doncs jo crec que és una cosa de cultura per al poble general i crec que és una bona idea. Tienes ahí incluso Yo junto todos mis átomos, todos juntos, y los pongo en línea recta, como hay tantos, aunque son pequeños, alcanzaría las estrellas. A veure si podeu algun dia veure algun satèl·lit. Heu de mirar després de la posta de sol, una horeta després, i es veureu passar des del sud cap al nord o des del nord cap al sud. Normalment van a uns 700 quilòmetres d'altura. Algún día haremos una relación de lo que significa escuchar la música y lo que pasa en nuestro cerebro. Todo por la maravilla de estos chicas y chicos que están aquí tocando y gracias a la CEDAN y al conservatorio.
moltíssimes gràcies. Ajuntament de Quart per recolzar les associacions, també a tots vosaltres per estar avui així amb nosaltres. Felicidades, enhorabuena y adelante, que estáis orientados en lo mejor que hoy por hoy se está hablando, trabajando e innovando en toda Europa. Felicidades. Abans ja he dit que esta setmana encara no, però ja la següent es començaran a treballar en el que serà la Setmana de la Ciència de l'any que ve. Moltíssimes gràcies per estar aquí.